Aquestes imatges ens arriben des d'una casa de Formentera. Sargantanes menjant, sargantanes a prop, sargantanes tranquil·les, sargantanes vives. I això, que de tota la vida ha estat normal, avui comença a ser una cosa extraordinària. Perquè en els llocs on les serpents encara no han arribat, o allí on encara no se n'han vist, les sargantanes encara són vives. Van, venen, es mouen, resisteixen. Però sabem que el risc existeix. Sabem que les serpents avancen i sabem que poden arribar on abans semblava impossible. Parlam d'Eivissa, però també de Formentera, perquè la sargantana pitiusa no en sap de discursos, sols sap d'espais segurs, de refugis, de llocs on poder viure sense ser depredada. Demanam refugis segurs, espais protegits, lliures de serpents, regulats, supervisats i amb un protocol, és clar, perquè la ciutadania pugui ajudar. Perquè no s'hi val només capturar serpents, ara ja no és prou. També cal protegir els darrers llocs on les sargantanes puguen viure tranquil·les. El govern balear té l'obligació d'actuar i els ciutadans tenim la voluntat d'ajudar. Protocol ciutadà ja. Refugis segurs ja. Sargantanes vives, no sols records.